I ara amb tots vosaltres, un company crec que ben conegut per les terres tarragonines en general. Ell és diputat al Parlament de Catalunya i també president d'Esquerra Republicana al Camp. Amb tots vosaltres, el Ferran Civit. Bona nit, Salou. Moltíssimes gràcies per haver vingut. No sabia si podria venir, per un motiu molt senzill. Ara tenim companys retinguts a Igualada amb paperetes. O sigui, tenir l'opció de no venir per lluitar contra aquesta Espanya que no vol ningú, o venir a defensar aquí a Salou aquesta cosa que volem tots, la República. Perquè ara mateix, com comentàvem abans, vam tenir companys retinguts. Avui en tornem a tenir. Igualada, avui mateix, amb aquesta gran gincama que els hem muntat al país, aquesta gran gincama que arreu de Catalunya, des del govern, els hem muntat, anant a visitar impremtes, mitjans de comunicació, conselleries. Aquesta Espanya fosca i negra que no volem per nosaltres, però que tampoc no volem pels nostres amics, familiars i parents que tenim arreu d'Espanya. Tenim aquesta opció única i històrica, de viure-la, de protagonitzar-la. Ho hem fet moltíssimes vegades, hem anat a votar moltíssimes vegades, ens hem mobilitzat, ho hem fet tot. Avui estem aquí a Salou i en diuen que potser és l'acte més important i més multitudinari de tots els que s'han fet els últims anys. I això ho esteu fent vosaltres. Perquè ara podem anar a Igualada a buscar paperetes, però si sou vosaltres les paperetes. Sou vosaltres. Que us vinguin a buscar vosaltres, que ens vinguin a buscar nosaltres. Sou vosaltres les paperetes. Sou vosaltres les paperetes, sou vosaltres les urnes. Tot Catalunya és un col·legi electoral. Tot Catalunya, que no ho veuen. Catalunya és el bastió de la democràcia a Espanya. I defensar aquest referèndum és defensar la democràcia a Espanya. Però no només pels catalans, sinó per tots i cada un dels ciutadans espanyols. Tenim l'oportunitat no només de fer un 2x1. O sigui, un 2x1 gratis, eh? Sense haver de pagar. Un, República Catalana, però sobretot treure el color negre a Espanya. Treure d'una punyetera vegada el règim del 78. No podem oferir això, no només a nosaltres com a ciutadans catalans, sinó també a tots els ciutadans espanyols. 2x1, gratis, sisplau, el diumenge votem-ho. 2x1. República Catalana i acabar amb el règim del 78. Democràcia i acabar amb el franquisme. Drets i llibertats i acabar amb els privilegis. És això el que oferim. Mira que és senzill, eh? I això és per nosaltres i per tothom. Pels d'aquí i pels de fora. D'una vegada per totes. Perquè avui tenim companys retinguts. En vam tenir retinguts i detinguts. Per cert, una dada curiosa que ens van dir. Tot i que ara aquí tenim la presó de Mas Enric, que és nova i més gran. Però a la presó de Travessera de les Corts, que és on van estar alguns companys, només hi ha 6 cel·les. 6 cel·les. Per tant, fem números. Ho dic perquè com que estan fent tot aquest turisme per tot Catalunya, perquè a veure, això és una cosa que no s'ha confessat, però això el Toni, que està al Consell Executiu de la Generalitat, sap que això s'ha dit. Això s'ha fet perquè coneguin Catalunya, perquè rodin per tot el país, perquè quan tornin cap a casa... En carni, me fui l'altre dia a Salou i a Vilaseca es alcina. Que guapo que, coño, tenemos que ir. No. Vamos a ir a Ferrari Land y nos vamos a pasar teta. Hoy estamos deteniendo 4 catalanitos, pero mañana te llevo y nos vamos a parar de cojones. Estem fent això. Estem oferint al país... A tot Espanya estem oferint aquesta gran fortalesa, aquest gran moviment pacífic, democràtic, no violent i sobretot també festiu. Perquè no em reconeixereu que hem rigut bastant, no, aquests dies? Piolín. Que proposo, per cert, proposo. El Piolín, sisplau. El vaixell del Piolín. Que no el tornin. Que se'l quedin a PortAventura amb aquell estany que tenen.
Posem-lo allà, perquè, sisplau, és que serà un nou lloc de pelegrinatge. Tots ens anirem a fer selfies allà. És que, a més, ho sento, eh? Ja sé que aquí tenim, a Port Aventura tenim una sèrie del Pájaro Loco i tots aquests. Però, sisplau, a Madrid... A Madrid el parc que tenen, el Parc Warner, tenen el Pájaro Loco, tenen el Piolín, tenen el Coito, tots aquests. Jo el que demano és que, quan negociem actius i passius, fem l'intercanvi. Ells es queden al Pájaro Loco i nosaltres ens quedem al Piolín. Primer Premi Internacional Catalunya, ja sé que l'hem donat a moltíssima gent que s'ho mereix, però el primer Premi Internacional Catalunya, Piolín. Primer ambaixador de Bona Voluntat de Catalunya, Piolín. Conseller, que si el Piolín està mal, no farà una llista d'espera? Anirà directament al primer veterinari? Tenim una ocasió fantàstica i ho farem amb un somriure. Un somriure i, a més, carregats de raons. Què millor es pot anar a sortir de casa i fer això? Perquè, ho sabeu, ara ho us comentava la Marta, s'ha començat la campanya Escoles Obertes. Perquè no només votarem, sinó que obrirem. Perquè obrirem i votarem. Obrirem i votarem. I si obrim i votem, guanyem. Però per això és molt important que des de demà mateix, sisplau, que tots els col·legis electorals siguin aquest bastió de la democràcia que volem. Que totes les entitats culturals, recreatives, tot el que tingueu, sisplau, que estiguin davant dels col·legis a fer festa. Teniu una nova festa major, i aquesta és la festa major de la democràcia. Tots i cada un dels col·legis, fins a les 8 del matí de diumenge, plens de gent, disfrutant, participant, perquè això és una festa cívica, això va de drets civils. Us necessitem, perquè si no, no ho farem. Això no ho farà el govern sol, no perquè no hi hagi posat ganes i voluntat i esforç, muntant la gincama, eh? No perquè no ho haguem fet des del Parlament votant el que hem hagut de votar, no perquè des de diferents ajuntaments no hagin fet el que toque. Bueno, aquí Sandro Salou, què? Bueno. Però com a mínim, a la gran majoria sí. Bueno, perdoneu, ara que us dic un ajuntament, una última notícia, no només la mala notícia que en tenim companys retinguts amb una impremta Igualada, sinó que continuant amb aquestes tradicions de repressió i de que tot el que venia de Catalunya n'anai, us informo que des de fa pocs minuts, en lloc de tenir 948 municipis a Catalunya, que vam aprovar per cert al Parlament de Catalunya, doncs Medinyà ja no és municipi, perquè així ho ha decidit el Tribunal Constitucional, com moltíssimes altres coses. Però igualment a Medinyà es votarà, municipi o no municipi. O sigui, de 948 a 947, d'un estatut amb unes certes característiques, amb un estatut rebaixadet i humiliadet. De tota una sèrie de decrets i lleis aprovades al Parlament, en el qual garantim l'accés sanitari a tota la ciutadania, a tota la ciutadania, nacionalitzats o no nacionalitzats, en situació legal o il·legal, però lògicament això ens impedeixen PP i Ciutadans. Que també un impost a les entitats bancàries, que curiosament els 40.000 milions d'euros que haureu posat dels vostres butxaques no es tornaran. Doncs això també és retallat. A la llei efectiva d'igualtat entre homes i dones també és retallat. Doncs bueno, anem a acabar amb aquestes tradicions de retallades. Anem a acabar d'una vegada amb aquestes tradicions de retallades. I sobretot anem a acabar amb les humiliacions. Vau veure aquests dies, aquests vídeos, que eren bastant simpàtics, d'aquest carinyo que demostra que el federalisme és possible, de a por ellos, oe, a por ellos, oe. Jo crec que això, que el Toni en sap, del coneix bastants federalistes a Espanya, no? Però en coneix, a cabassos, no en coneixes? Doncs clar, quan veuen això, curiosament no diuen res. Jo que es demano davant d'això, sisplau, que si ells diuen a por ellos, oe, sisplau, a les urnes, oe, a les urnes, oe, a les urnes, oe, i a les urnes guanyarem.